Bueno, doncs anem a fer la nostra versió del panoli. Què hem fet? Hem agafat pasta cataifí, que avui en dia està de moda i que tots coneixem, que és aquests fideus de la pasta filo. Podem fer amb pasta filo igualment, però el que volem és buscar la lleugeresa més extrema. I el que hem fet amb aquesta pasta filo és agafar mantega clarificada i pintar-ho bé. Una vegada pintat, ho hem ficat al forn i hem obtingut aquesta galeta cruixent torradeta amb mantega per buscar aquest punt del pa del panoli, però una lleugeresa extrema. Agafarem i ficarem una miqueta d'anís. Ficarem la llet. Ficarem llima ratllada. I taronja ratllada. I això ho portarem a ebullició. Llavors aquí tenim els ous, que separarem les clares i les gemmes. Llavors aquí ficarem una mica de maicena. Aquí tenim la llet que hem infusionat amb la llima i la taronja. Li afegim la menta. Li ficarem sucre a les gemmes. I hi ficarem la llet. Això serà per acabar. Més ens farà falta tornar-ho a portar a ebullició perquè la crema qualli. Doncs aquesta crema que ja tenim feta, volem una crema espessa, potent, i ficarem una goteta més d'anís per recuperar aquest punt d'anís més present, més una goteta, i aquí ja tindríem la crema acabada amb cítrics, menta i anís. Llavors aquí el que farem és el mateix que quan érem petits fèiem bombolles de sabó. La idea és, en lloc de sabó, sucre, caramel líquid. En lloc d'aire, oli d'oliva. El que tindrem és un candi, una petita joia d'oli d'oliva pur. És més difícil d'explicar que de fer, ho veieu, que és molt fàcil. Llavors què farem? Agafem la nostra versió del panoli. La fiquem aquí. Agafem una mica d'aquesta crema que hem fet amb els gustos tradicionals. Ficarem una mica més d'aquest cruixent i damunt hi ficarem, per recuperar l'oli, per donar-li protagonisme a l'oli, ficarem 2 carmelets d'aquests d'oli d'oliva que hem fet. En ficarem un més, que han quedat xulos, i l'oli ara és boníssim. I finalment aquí el que hem fet és una mantega d'oli d'oliva. I coronarem el nostre panoli amb aquesta textura de mantega amb oli d'oliva verge pur. Que vagi a gust!